Però el que necessitarem primer de tot és saber si estem sols amb aquesta voluntat. És evident que si som els únics representants de la Cambra Catalana que entenem que s'ha de començar desobeint perquè entenem que aquesta és l'actitud netament sobiranista o independentista, doncs poc sentit tindrà. El que ens vindria de gust justament és poder sumar una majoria al voltant de la concepció de que per trencar amb l'estat espanyol serà absolutament necessari desobeir. Si tinguéssim una majoria parlamentària que entengués això, que al nostre entendre és que hi ha una majoria parlamentària que és netament independentista, a partir d'aquí a convenir el que sigui. De fet, per això ens preocupa, perquè el que es planteja és una declaració simbòlica de sobirania per donar inici, no?, al temps parlamentari i preparar estructures d'estat. Aquestes estructures d'estat que han perdut un temps preciós en preparar-les, perquè ara hi havia una majoria independentista, teòricament, no?, al Parlament. Totes aquestes estructures d'estat que no s'han preparat es volen preparar ara, però es parla tota l'estona d'obrir diàleg amb l'estat espanyol. Això és el que ens espanta. No perquè ens espanti dialogar, al contrari, tant de bo poguéssim dir que el dia 28 obrim taules de negociacions, perquè voldria dir que tenim un estat espanyol democràtic, però és que l'estat espanyol no respecta el dret bàsic a l'autodeterminació. Per què no emplacem a Junts pel Sí a demanar? Per què Artur Mas fa declaracions dient que haurem de reeditar aquest pacte de Junts pel Sí a les eleccions espanyoles per tenir un bon resultat? Per què? Què s'aconsegueix amb un bon resultat al Congrés espanyol? Sempre acaba sent, per molt bé que et vagi, una minoria absoluta en aquella cambra de 350 diputats. Per què? No serà que alguns segueixen treballant, com han fet, de fet, des dels últims 50 anys com a mínim, no?, per allò del peix al cove, o per allò que el paper de la burgesia catalana és ajudar a la governabilitat de l'estat espanyol? No serà que alguns no volen posar en joc els seus interessos? Pot. I perquè potser hi ha molt interès en situar la CUP com algú que ha vingut a la vida, després de 40 anys d'Esquerra independentista, a decidir si investeix o no l'Artur Mas. I és bastant més excepcional el que ens plantegem per aquest 27S que la investidura d'una persona. Per tant, davant d'aquest escenari, nosaltres el que volem és fer una bona campanya, arribar fins a tots els racons que puguem del país i després veurem quin escenari queda i quina política de pactes es planteja, que potser hi ha sorpreses després del 27S. En aquestes eleccions Iniciativa concorre amb Podem i ells diuen que amb altres persones que venen de les lluites, etc. I creiem que en aquest sí hi ha gent que ha de poder apostar per la ruptura amb l'Estat i amb les polítiques econòmiques i també amb aquest model democràtic. Amb aquesta gent ens hi trobem segur. Si estan en aquesta lògica, si esperen a obrir el procés constituent a l'Estat espanyol i també generen esperances i expectatives en el que s'obri després de les eleccions espanyoles i també volen dilatar el procés i segueixen amb aquesta identificació més o menys etnicista dels vots i tal, evidentment no hi coincidirem.